Molt bona tarda, família, i molt bon any a tothom. Què tal com prova el 2018? Nosaltres encantats de tornar a estar aquí un dia més, una setmana més, un any més, i poder-vos saludar cada tarda aquí a l'Avui per Demà. Són Nadals, hem passat el Nadal, ens ho hem passat bé, hem passat dies amb la família, hi ha hagut regals, hi ha hagut il·lusió, hi ha hagut abraçades i petons, però sobretot molts excessos. Excessos sobretot alimentaris, i això fa que qui més qui menys haguem sumat uns quilets més a la nostra figura. Però tranquils, no us estressésiu, perquè la cosa té solució. I passa per una dieta equilibrada i fer una mica d'exercici. Avui precisament dedicarem el programa a això. Ens visita una doctora en nutrició i metabolisme i ens donarà les pautes per seguir una bona alimentació, una dieta equilibrada. I també ens visiten dos monitors, dos instructors de fitness del Reus Deportiu, que ens faran una taula d'exercicis que podeu fer des de casa sense haver-vos d'apuntar ni a gimnasos ni totes aquestes coses, que podeu fer molt fàcilment cada dia i que entre tots recuperarem la figura. Abans, hi posem ara mateix, a punt per cremar calories. Comencem. Amb l'arribada de l'any nou arriben els bons propòsits, i entre els més comuns sempre hi costuma haver un, el d'aprimar-se, el de la dieta, i l'altre és el de fer exercici. I precisament avui ens acompanya la Nerea Becerra, ella és doctora en nutrició i metabolisme. Nerea, a més, ets membre de la Unitat de Nutrició Humana de la Universitat Rovira i Virgili. Li hem trucat i li hem dit: Nerea, vine, perquè avui, des d'ahir, tots estem ara amb sobre això, ara veig aquí, ara no sé quantos, no? I això passa pel menjar, Nerea. Com d'important és el menjar en la nostra figura física? Doncs la veritat és que juga un paper molt important, com has comentat, no? Després de les vacances de Nadal, tothom té el mateix propòsit de començar l'any nou, que és perdre aquests quilets de més que hem anat guanyant amb els excessos, no només alimentaris, sinó també de begudes alcohòliques que ens han anat acompanyant. Ens costarà molt per això? No, no és difícil. El que passa és que ens hem de posar i hem de saber exactament com fer-ho de forma saludable. Clar, perquè aquests dies obres a xarxes socials i el primer que veus: dieta, miracle, no? Aprima't amb 4 dies, amb batuts, amb no sé què. Suposo que no passa per això, eh? No, exacte. Això és un principi bàsic que hem de tenir clar, i és saber identificar aquestes dietes miracle, que són perjudicials per a la salut, per tal d'evitar-les i adherir-nos a una dieta equilibrada i saludable, que és el que sí que hem de seguir. Dieta equilibrada i saludable. Existeix una dieta, allò que diguis: mira, cada dia has de dinar això, sopar allò, no sé què, tal? Existeixen una sèrie de pautes que nosaltres podem seguir per adherir-nos a aquesta dieta saludable, no? És molt fàcil si, evidentment, les coneixes i saps com s'ha de fer. Som-hi? Mirem pas a pas quins són els aliments i amb quina freqüència els hem de menjar. Per on comencem? Doncs mira, primer de tot el que hem de tenir clar és que hi ha dos grups d'aliments bàsics, uns que s'han de consumir de forma diària i uns altres que s'han de consumir de forma setmanal. Dins dels aliments que s'han de consumir de forma diària, primer de tot el que trobem són els aliments rics en hidrats de carboni complexes. Aquí trobaríem la pasta, trobaríem l'arròs, trobaríem la patata i trobaríem el pa. El que hem de saber és que les racions recomanades d'aquests aliments varien en funció del grau d'activitat física que fa cada individu, però solen estar al voltant de 4-6 racions diàries. És a dir, si fas més exercici, n'has de menjar més, eh? Exacte. I a més, també el que hem de tenir clar és que hem de prioritzar les seves versions integrals. És a dir, és millor menjar el pa integral, l'arròs integral o la pasta integral abans que el pa blanc, l'arròs blanc o la pasta blanca. Què vol dir racions diàries? Perquè aquí... Racions, quan parlem de racions diàries, ens estem referint a la quantitat en gramatge que una persona adulta estàndard sol menjar en la nostra població. És a dir, si parlo de pa, quantes tallets de pa puc menjar? Una ració de pa serien uns 30 grams aproximadament, que és una llesca de pa d'uns 3 dits de llarg. Només una llesqueta de pa de 3 dits, eh? Això seria una ració. Aquesta seria una ració. Hem dit que podíem fer de 4 a 6. A 6 racions al dia. Al dia. Bé, ja tenim per una banda, doncs, això, els hidrats de carbó. Sí. Després, un altre aliment que també s'ha de consumir de forma diària serien les verdures. Les verdures les hem de consumir 2 cops al dia, una vegada a l'hora de dinar i l'altra vegada a l'hora de sopar. Aquest deu ser el que fallem més, no, doctora? És un dels que més costa, sí, exacte. I a més, una cosa molt important que hem de tenir també en compte és que una de les racions hauria de ser amb cuit i l'altra hauria de ser amb cru.
Clar, però ara això vol dir que hauríem de fer un plat de verdura cada dia? Exacte, sí, tant per dinar com per sopar. És a dir, hauríem de fer doncs, un primer plat de verdura i el sopar, per exemple, un acompanyament d'una amanideta. Exacte, no? Seria una bona opció. Va, per aquí segur que falleu, o sigui que preneu nota. Què més? Després trobem la fruita. La fruita també és un aliment que tenim bastant oblidat. Hauríem d'ingerir 3 racions de fruita al dia. Sí. Ho podem fer ja sigui com a snack, a mig matí o per berenar, o com a opció de postres a l'hora de dinar i sopar. Havia sentit alguna vegada que no era gaire recomanable menjar la fruita com a postre? O... És un dels mites, no, que existeixen al món de l'alimentació. No hi ha cap problema si fem la peça de fruita sencera de postres. És a dir, puc sopar tranquil·lament i després menjar-me una poma. Exacte. No he de tenir... De fet, és una de les opcions més saludables que tenim com a postres. Doncs va, fruita, esmorzar, dinar, sopar o exacte, per berenar. Va, 3 vegades al dia. Què més? Després, els altres dos aliments que ens queden, que s'han d'ingerir de forma diària, serien els fruits secs. Una ració de fruits secs diària, que seria el que ens hi cap amb un grapadet, i pot ser variat en forma d'avellanes, ametlles, festucs, castanyes, el que més ens agradi, i després trobaríem els làctics. Els làctics s'haurien d'ingerir de 2 a 4 racions diàries. De 2 a 4 racions diàries. Per exemple, puc posar els fruits secs dintre el iogurt? Exacte, és una molt bona opció. No? O a l'amanida, torradets, me'ls imagino, molt bé, o en forma de músic, de postre, també, no sé, us vaig donant idees, perquè la cosa sigui variada. Per tant, fruits secs cada dia i làctics, hem dit? També, de 2 a 4 racions. De 2 a 4 racions. Per això, que això dels làctics, cada vegada també, abans, quan jo era petita, havies de beure llet, sí o sí. Ara això de beure llet ja està com una mica mal vist, no? No és que estigui mal vist, però tornen a sortir cada vegada nous mites, no? De gent que diu que la llet no li senta bé, que millor prendre doncs, llets vegetals... Això cadascú també coneix el seu organisme millor que d'altres. Però abans d'eliminar qualsevol aliment de la dieta, el que hem de tenir clar és que això ens ho ha de pautar o bé un dietista nutricionista o bé un metge perquè tenim alguna patologia que ens impedeixi menjar aquest aliment. Però d'entrada tornaria com a doctora, diries un got de llet de vaca de tota la vida, no, exacte, no ens ha de fer pas mal. No ens ha de fer pas mal si no tens cap intolerància o cap al·lèrgia. Si no el substitueixo per formatges? Els formatges serien equivalents als làctics, sí, però també hem de vigilar perquè no tots els formatges són iguals, tenim formatges frescos, tenim formatges curats i la quantitat de greix varia d'uns als altres. Són més recomanables els...? No és que siguin més recomanables uns que els altres, tot depèn, no? L'evidència científica que hi ha fins al moment no és suficient com per dir que hem de recomanar més uns que els altres. El que hem d'anar en compte és que no mengem únicament un tipus, sinó anar-los alternant. Jo dic perquè una servidora és molt formatgera, sempre va picant a tot arreu, i com més fort, en el meu cas, és més fort millor, per això vol dir més greix, més no? Més gust, també? Exacte, més greix. Això també vol dir més greix. Malament, també. Peix? Peix. Bueno, ens hem de saltar els llegums, perdó, doctora, llegums. Sí, primer, bueno, ara hem acabat el bloc dels aliments que s'han de consumir de forma diària i ja entrem en els aliments que es consumeixen de forma setmanal. Per tant, cada dia he de menjar patata, arròs, past i pasta, un d'aquests, no? O un de cada. S'ha d'anar alternant, podem menjar sí, pa, per exemple, doncs a mig matí un entrepanet o a l'hora d'esmorzar, per acompanyar tant el dinar com el sopar també podem fer una llesqueta de pa i després doncs, ja tenim l'arròs com a plat principal, la pasta o bé una patata, no hi hauria problema. Per tant, patata, arròs i pasta cada dia de 4 a 6 racions, les verdures 2 racions al dia, una d'elles que sigui crua, 3 racions al dia de fruita, 3 peces de fruita al dia. Dèiem, pensa, dèiem, mandarines, mandarines te n'has de menjar 2, perquè valgui com una ració. Sí. Si menges maduixa, doncs maduixes o cireres... Seria una tassa, un grapadet, depèn de com siguin de grans. Fruits secs, també una ració diària, ho dèiem, un grapadet, tampoc cal passar-se, que són molt bons, però no en excés. I làctics, de 2 a 4 racions diàries. I ara anem a les setmanals, aquells aliments que hem de menjar de forma setmanals, però també periòdica. Sí, aquí dins trobaríem primer de tot els llegums, que són els grans oblidats també de la nostra dieta, no? Amb el pas dels anys, cada vegada és més gent la que menja els consum. Ah, sí? Sí. Llavors, el que hem de saber és que s'han de consumir com a mínim 3 cops a la setmana. I que no només es poden fer en forma d'estofats, no? Que la gent quan pensa en llegums immediatament els hi ve al cap aquest estofat de llenties o de cigrons. Que també ha de ser molt calòric, no? Bueno, depèn si es fan verdures o de com es cuina, hi ha moltes receptes diferents. El que hem de saber és que això no només es poden fer en forma d'estofat, sinó que ho podem incorporar en forma d'amanida, ho podem fer amb un saltejat també en verdures, per exemple, o en forma d'humus que cada vegada també està també més de moda. També cada vegada tira més. Clar, jo ara m'he imaginat l'estofat amb la cansalada, el xoriço, el no clar, sé què. Llavors... Exacte, tot depèn de com es cuini. Què més? Després trobaríem el peix. El peix també és un aliment de consum setmanal. S'haurien de menjar unes 2-3 racions de peix a la setmana i anar alternant peix blanc i peix blau.
Indiferent, eh? Nosaltres, com a dietistes o nutricionistes, solem recomanar dues racions de peix blanc i una de peix blau a la setmana. Perfecte, queda dit. Carns. Carns, el tema de les carns... el que hem de saber primer de tot és que hem de prioritzar les carns blanques. Quan parlem de carns blanques ens estem referint al pollastre, al gall dindi, al conill. En lloc de menjar carns vermelles o carns processades. Dins de les carns vermelles trobaríem la vedella, trobem el cavall, trobem el porc, entre altres el corder, per exemple. Llavors, hauríem de menjar entre dues o tres racions de carn blanca a la setmana i sempre hem d'intentar agafar les parts més magres de l'animal. I en el cas de la vermella? En el cas de la vermella ho deixaríem per un cop a la setmana o fins i tot un cop cada dues setmanes. Sí? Sí. Tan malament ens van? Per què? No és que ens vagin tan malament, però s'han de menjar amb una freqüència moderada, perquè hi ha molts estudis que han demostrat que t'incrementen el risc de patir certes malalties, com pot ser, per exemple, la diabetes. Llavors, i l'explicació és, doctora? L'explicació és que tenen una quantitat de greixos saturats més elevat, per una altra banda, doncs, també tenen més nitrits i més nitrats i ferro. I són una sèrie de nutrients que són perjudicials per al nostre organisme si es consumeixen amb excés. És a dir, llangonissa i llom, intentar controlar. Eh? Exacte, controlar en moderació. No prohibir, perquè no s'ha de prohibir res, però sí disminuir el seu consum. I acabem, doctora, parlant d'un aliment bàsic en la dieta mediterrània, de la qual la Universitat Rovira i Virgili tenen molts detalls perquè n'han estudiat molt arran del Predimet. L'oli d'oliva verge. L'oli. Exacte, l'oli d'oliva verge extra hauria de ser la nostra font principal de greix i sempre que sigui possible fer-lo servir de forma crua. Oli, quant d'oli puc consumir? Quant d'oli? Perquè, clar, no, n'hi ha que ens agrada generós, no? Fas una amanida, vinga, un bon raig d'oli. I em sembla que això tampoc no ho fem gaire bé. Bé, no és que no ho fem gaire bé. L'oli no és perjudicial, sempre i quan el mengem dins d'una dieta variada i equilibrada. El que està bé és que consumim entre unes 3-5 racions aproximadament. Una ració d'oli d'oliva és una cullerada sopera, que són uns 10 mil·lilitres. El que no li he preguntat és per les coccions. Ara que parlem de l'oli, em venien al cap els fregits, per exemple. He de dir, hem parlat del producte, però hi ha alguna cocció que no sigui gaire recomanable de seguir? No, no és que no siguin gaire recomanables. Nosaltres tenim, nosaltres o la població general, més ben dit, té la creença, per exemple, que els fregits no s'haurien de fer servir, i això no és així. Si nosaltres fem un fregit de forma correcta, sí, no hi ha cap problema i el podem incorporar a la nostra dieta. És a dir, puc menjar croquetes tranquil·lament? Tranquil·lament. Vigilant sempre, no?, amb la freqüència amb la que es faci, però no hi hauria cap problema. I sempre que aquest fregit estigui fet de forma correcta. Què vol dir? Vol dir fer servir oli d'oliva verge extra, sí, que estigui ben calent, aproximadament uns 160 graus, i que cobreixi completament tot l'aliment. És a dir, res de posar les patates fregides abans de la paella perquè, dius, és igual, no s'ha acabat de calentar, jo s'ha acabat d'error, perquè llavors està absorbint un oli completament innecessari. Exacte. No? I allò que a vegades fem, jo mateixa, la primera, dius, calla, li posaré poc oli perquè així sembla que n'absorbirà menys, no? Error també. I això m'has dit que era un error complet, eh? Sí, sí, complet. Sempre hem de cobrir completament tot l'aliment per tal de disminuir l'absorció de l'oli. Però sembla com que si n'hi ha menys, n'hagi d'absorbir menys, no? Sí, però no és així. S'ha demostrat que no és així. I salses i salsetes, perquè ara m'has dit car, tot això, què m'ho he de fer a la planxa? A veure, no cal que sigui a la planxa, sempre podem fer servir alguna salsa que sigui així una miqueta més saludable, sobretot quan fem servir a la planxa perquè queda més ressec, no?, el tall de carn. Però hi ha altres coccions, com per exemple el forn, com per exemple la parrilla, no?, que sempre fa que sigui la carn com a més jugosa, no? Doncs queda clar, doctora. Jo li prometo que posaré, a partir de les pautes que vostè ara m'ha dit, jo agafaré, em faré una taula setmanal, més o menys. Perfecte. Intentaré posar-m'hi, perquè hi ha coses que faig molt malament i, escolta, això no pot ser. Ja no tant pel pes, que al final el pes no és una qüestió de salut, també, sinó que és una qüestió d'estar bé, que el cos se senti bé. No? Exacte. Hem de donar bona benzina perquè ens acabi de funcionar. Sí, hem de seguir uns hàbits saludables. Aquesta és la taula que seria habitual, però clar, el que estàvem dient són excessos de Nadal. Si jo faig això per d'aquests 2-3 quilets que he recuperat de més, o he de menjar la meitat dels productes que vostè em deia? O... En un principi, seguint aquesta dieta, incrementant el nostre nivell d'activitat física diari, ha de ser suficient per perdre aquests 2-3 quilets que hem guanyat durant el període de Nadal. En cas que volguéssim perdre més pes, i el que hauríem de fer és demanar cita amb un dietista nutricionista per tal que ens pauti una dieta personalitzada i adaptada a les característiques de cada individu. És a dir, no s'hi val, agafo i divideixo entre dos el que ara deia. No funciona així. No funciona, en lloc de menjar-me tres fruites, me'n menjo una i mitja i he acabat. No és tan fàcil.
Doncs escolta, seguirem els consells, Nerea. Gràcies per haver vingut i donar-nos aquestes pautes alimentàries. Ens veiem un altre dia i a veure si he fet bé els deures o no els hem fet bé. I vosaltres també, que la doctora us estarà espiant. Dèiem, l'alimentació és una part bàsica, no, fonamental. De fet, jo diria que fins i tot la més important, ara els hi pregunto als nostres següents convidats, però també l'altra part és la de l'exercici. I és aquí on entren en joc l'Olga i el Genís. Olga, Genís, bona tarda, benvinguts. Ho veieu que venen uniformats, és perquè són instructors de fitness del Reus Deportiu. L'altre dia els vaig dir, escolta, que aquí tots estem amoïnats i hem de recuperar la nostra forma física. Ara estava parlant amb la doctora. Vosaltres què hi diríeu que és més important, l'alimentació o l'exercici físic? Alimentació. Alimentació? Sí. Si haguéssim de fer uns percentatges, què hi diríeu? 60-40. 60-40, eh? Per què? Perquè a vegades ens posem la mentalitat aquesta, anem al gimnàs i ja ho tenim tot arreglat. Sí, però molt l'exercici que faci, si després surts i comences a menjar pizzas i cerveses, doncs... Ah, això no l'hi he preguntat. Veus la doctora si podia menjar pizza algun dia? Algun dia sí, algun dia sí, però... Doctora, sí. Algun dia sí que puc menjar pizza. Però d'entrada no, eh? D'entrada vaig al gimnàs i després em menjo la verdureta que ara ens ve. Aquesta seria la combinació perfecta. Aquesta seria la combinació ideal. Cada quant ha de fer exercici? Bueno, és una mica... depèn de l'objectiu. Si és una... Està bé. Està sa. Sí, 3 dies a la setmaneta. 3 dies a la setmana. Quanta estona? Mitjoreta. Mitjoreta, com a molt una hora. Per començar... Com a molt? Per començar, potser sí. Sí, començar amb mitjoreta i tant... A mesura que agafis potencial, doncs anar... Depèn de cada persona, també depèn de com estigui, d'estat físic. I si fes cada dia 20 minutets, un quart d'hora, allò que dius, és que jo no tinc temps, saps? Però en canvi 10 minuts, un quart, sí que el trec cada dia. És poquet. És poquet, eh? És poquet. Temps d'adaptació, el cos i tot, necessites una miqueta més. És a dir, que o vaig a fer mitjoreta d'exercicis o quasi que no m'hi posis, sí? Sí, sí. Sí, una miqueta sí. Seria una mica això, seria una mica això. Doncs mira, va, perquè a casa tingueu idees, n'hem preparat aquí el 16 a l'avui per demà, coses bàsiques que tots tenim a casa, com pot ser cadires, ampolles d'aigua, també pals d'escombra, també ens ajudaran. I vosaltres em direu, Genís, Olga, què fem, per on comencem? Bé, començaríem una miqueta per fer un escalfament senzillet, com podem fer a casa sense tampoc necessitar massa espai. Que, no sé, podríem, sense gaire espai, fer amb steps normals. Començo escalfant una mica, eh? Sí, sí, molt suau, de costat a costat. No hi ha impactes, ho pot fer tothom, totes les edats, tot el perfil de gent. Quanta estona vaig calentant? 5 minutets. 5 minutets, eh? 5 minutets. Sí. Pots afegir. Vas mirar la tele. Anem afegint amb talons. Posant tant els Reus, vosaltres us poseu així, davant. Exacte. I anem afegint amb els talons, allà darrere, anem afeginant. Sí. Vaig fent braços també, de pas. Sí, sí. Anem treballant, no? Per implicar els abdominals, els oblics... Què faig? Els aixeco i em giro, eh? Exacte. Apropes el colze cap al genoll. Apreto abdominals, també? Sí, els oblics, de costat a costat. Molt bé. Jo no sé si acabaré el programa. No sé què em diuen, eh? Hem d'anar bé, anem bé, anem bé, nois. Ai, mira. I si vols una miqueta més d'intensitat, pots fer uns jumping jacks. Unit tancant. Sí. Tisores. Us el deixo fer vosaltres. Molt bé, això sí no tens cap problema. Mira, em diuen que si et pots treure el collaret, Genís, que et molesta, que se sent fa soroll. Què més? Olga, per on continuem? Bueno, això seria el calentament. Sí, ja m'he cansat, o sigui que ja hem calentat bé. Bé, anem bé. Podríem seguir treballant una mica de cames, on treballaríem fent un squat. L'esquat és la sentadilla, que diuen, que és baixar la cadera a l'altura del genoll. És a dir, obro les cames just a l'alçada de les caderes. Els peus a l'altura dels ombros. Dels ombros, va. I hem de baixar la cadera a l'altura del genoll, amb l'esquena recta. Aquí treballem gluti, treballes quàdriceps... Bueno, treballaríem totes les cames. I això pica aquí, eh? I quan fas unes quantes repeticions... I quantes en vaig fent? Hem fet 3 sèries de 20. Sí, 3 sèries de 20. Sí. Això hi podríem afegir... He de tenir en compte sempre que el genoll no pot avançar mai la punta del peu. Ahà, és un detall important. Sí, les articulacions se mantenen allà en línia. El genoll sempre la mateixa direcció que la punta del peu. Sí, que no es tanquin. Per tant, si anem oberts, implicarem també més el glúti i el genoll sempre la mateixa direcció que la punta del peu. Perfecte. Sempre. Llavors, dèiem l'opció d'agafar una barra
per no inclinar l'esquena, o sigui, les mans... Així t'ajuda, eh? Ah, exacte. La barra clavada a l'esquena, colzes cap avall, pit cap amunt, i baixar la cadera cap enrere, sentar-te. Si aquí li posés pes, seria fantàstic, exacte, eh? Aquí si li poses un pes, clar, ja ho tens. Hi ha moltes cintes d'esport que també venen barres precisament amb pes, no? I que van molt bé. Exacte. I si no, doncs amb ampolles. Perfecte. Repeticions què? De 20, més o menys, ja? Continuem? Sí, seguim amb 3 de 20, així. I si vols fer un treball... Va, que això ja ho tenim, no? Si vols fer un treball més funcional... Aquí afegeixes ombros. I aquí ja estàs fent bracets, eh? Ombros. Ombros. Aquí ja portaríem 10 minuts, pràcticament, d'exercici. Entre els salts, no seria una cosa o una altra, ja tindríem quasi l'entrenament. D'entrenament. No he fet res. Ah, vine tu! Què més, Olga? Bueno, que seguiríem amb pectoral. Sí? Pectoral el podríem fer al terra. Doncs som-hi, no? Seria la flexió típica. Aquí te'ls ho diu, eh? Que on hi ha dos nivells, per la gent que no pot massa, que no està acostumat a fer exercici físic, genolls al terra. Va. I hauríem de baixar el pit a l'altura del colze. Fins a on? Perquè aquest és el detall, eh? Alerta, perquè jo soc dolentíssima amb les flexions. Arribes aquí o fins avall? Obre, les mans han d'estar, no poden estar tancades, han d'estar una mica més obertes. Llavors has de baixar el pit a l'altura del colze. I aquí freno. I els colzes es tiren cap al costat, no cap enrere. Cap al costat. Cap a fora. Aquí. Aquí. Si vols més intensitat... Sí. Molt bé, molt bé. Més intensitat, aixeques genolls. No la vull, no la vull, em ve bé. I baixes. És que, de veritat, no sé qui les va inventar, les flexions, però les trobo terribles. Què més? Fem abdominals ja que som a terra o no? O després venen? Bueno, sí, com vulguis. Nosaltres les fèiem sempre al final. Doncs al final les farem. Com continuem? Amb la presbanca, podem fer, ja que estem amb el pit. Ampolles, d'aigua, que un té a casa. Això, si ho hem de fer a casa... Seria estirats i baixar el colze cap a baix. Genís, també t'has d'estirar, tu, que et veig molt tranquil·la aquí. Clar, jo aquí amunt i avall, el Genís... Et corregeixo, dona. Tu em corregeixes, no? Ai, m'heu deixat sola. No, no, ja venim, Olga, no t'amoïnis. Estiro cap dalt. Baixo cap a baix. I què, baixo, vol? Sí. Sí, quantes vaig fent? Seguim igual, en 3 de 20. En 3 de 20, eh? 3 sèries de 20, sí. I d'aquests suposo que hi deuen haver variants que podem seguir, no? Sí, tens la presbanca, que seria baixar, i les obertures, que seria obrir. Del tot? No, amb el cos semiflexionat i fins aquí. Molt bé. I continuem. Intento no tocar a terra, deixo el braç a dos dits del terra i torno a pujar dalt per contraure. Molt bé. I aquí aniríem fent repeticions, també. Sí, pectoral. Sí. Molt bé. I amb les flexions, el pres banca i les obertures. Escolta. Diu que em queda poc temps, per tant haurem d'accelerar aquest final d'entrenament. Va. Seguim amb tríceps, doncs. Sí, seguim amb un. Podríem seguir amb tríceps. El pes a dalt de tot. Colzes tancats cap a davant. I baixar el pes cap a baix. I cap amunt. Aquest és dur, eh? De dalt cap a darrere el clatell. Aquest, quan portes unes quantes repeticions, puja bastant, eh? Aquests colzes ben tancats. Oi? Sí. Sí. I sobretot que els colzes no se separin. Colzes endavant i tancats. I si tens problema a l'esquena, poses una passa al davant, una al darrere. Exacte. I aquí la lumbar queda més protegida. Perfecte. Molt bé. Tríceps seria això, o si no, també tens l'opció de fer un barra. Ai, un barra. Amb cadira. Amb cadira, sí. Ho pots fer amb pes o sense pes. Amb pes damunt de les cames. Treballaríem més, evidentment. Colzes cap enrere i baixar. Ah, molt bé. Els colzes ben tancats. Tancadets, eh? Sí, i el cul a prop de la cadira. No el separo. Què aniríem fent? 20, eh? Decidit que faríem unes 20 repeticions de cada un dels exercicis. Exacte. Seguiríem amb bíceps. Sí, amb braços. Moviment de la cadera cap a l'ombro. Sí. I rotem la munyeca a la pujada. Quan puges, gires i baixes. I el colze enganxat a les costelles. I ja ho veieu, que tot això ho podeu fer des de casa mateix, eh? Vull dir que estem aquí amb cadires, amb pals d'escombra, amb ampolles, que no hi ha excusa, eh? A vegades dius que no tinc prou dinerets, però bueno, doncs fes-ho a casa. Si tens uns instructors, doncs molt millor, perquè et diran com ho has de fer, no? Però, si no, què més? I per acabar, amb ombros. Sí.
Fem les espatlles, elevacions frontals, braços fins a les sales de les espatlles. Aquestes no sé si l'aguantaré, amb aquestes ampolles, ja us ho dic. Colzes semiflexionats. Mira, jo faré trampes. I baixo. Sí? Farem així, farem trampes. I primer podem anar al lateral, a veure com ho fas, sí? Aquest. Aquest ens ha de passar. Ara aquí ha quedat malament. També ho havia fet fins ara. Molt bé, tens les dues opcions. I ens queden? Les abdominals. Les abdominals, per acabar. Sí. Què farem? Doncs tornem al terra. Tornem al terra, sí, clar. Amb talons no ho féssiu, a casa, per favor. Feu un bamba, sempre és més recomanable. Sí? Quantes en fem? Normals? Les fem normals? Sí, comencem normals i anem agafant variants. Sí? Sí. Sou de posar els braços darrere o davant? Depèn. Jo darrere, perquè em fa mal el coll, si no, però si no... Ho faig com em digueu vosaltres, sí. Una opció, sí. La que tingui problemes de coll, sí? És ficar-se aquí. Així creuadets. Sí. És una posició una mica incòmoda, però, per exemple, les dones... I així, no? Sí, però et dic per si tens problemes de cervicals. Va, perfecte. Va? I anirem fent. I des d'aquí, inspiraria baix i exhalo a dalt. Són mitges flexions, això que estem fent ara, perquè no estic pujant fins dalt, no? No, és un... que es diu un crunch. Un abdominal és un acostament de l'esternón fins a la pelvis, sí? No és més. I quantes en faig, d'aquestes? Faríem dues sèries de 20, sí? I aniríem fent opcions. Des d'aquí, podríem aixecar les cames a 90 graus, amb les cames quietes. Ai, ara es comença a picar, eh? I seguiríem fent el mateix. I així. I escolta, jo... Vosaltres no pareu, que jo us faig una pregunta final. Vosaltres no heu fet. Perquè ara d'altres també en podríeu fer d'aquelles que són tan meravelloses, d'aquelles que estires les cames, no?, i vas baixant. Aquestes són ideals per si vols anar treballant. Escolta, això seria per fer un exercici normal. Però clar, jo el que us estava dient és que m'he engreixat una mica per Nadal. Llavors què faig per perdre aquests quilets de més de Nadal? Això que hem marcat o hi hauria de fer exercici extra? No, però si et cuides una miqueta la dieta i marques una pauta d'així d'esquí 3 dies a la setmaneta, doncs... Amb això en tindríem prou? Bueno, sí, poses... Ho començaríem a notar. Sí. Ho començaríem a notar. Sí. Si a més a més d'això me'n vaig a córrer un ratet... Doncs millor que millor. Seria l'ideal cada dia, no? Més ràpid ho notaràs. Doncs ja ho tenim. Mira, nosaltres continuem fent flexió... Ai, abdominals, va, nois, que us ho veus aquí, la primera que heu pogut, heu parat, vinga, avall. I nosaltres ens acomiadarem així, és que encara no ho havíem fet. Vinga, avall, avall. I ja tornem demà, ja, amb tots els quilos que ens haurem de tret de damunt, perquè ja ho tindrem tot arreglat. Adéu, família. No et mengeu bé. Adéu. Adéu. Gràcies.